Benvinguts i benvingudes a aquesta taula rodona. Molt rodona no ho és, ja es veu, però que organitza la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica en el seu cicle anual de col·loquis. Aquest any 2014, carregat d'esdeveniments, com sabem, l'Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona commemora el seu 250è aniversari. Amb aquest motiu, aquesta entitat ha programat un seguit de celebracions i també ha publicat diverses obres. A començaments d'aquest any es va editar una guia de l'Acadèmia, aquesta, que l'Antoni Roca i jo mateix havíem escrit l'any 2007, però que no s'havia publicat fins ara, i que ha aparegut amb el títol La seu de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. Tot i que no sé si sé per quina raó no apareixen els nostres noms ni a la coberta ni a la portada, només en lletra molt petita, enmig de la pàgina de crèdits. El deixo aquí per si després voleu mirar-lo. D'altra banda, recentment, fa un mes, el 23 d'octubre, s'acaba de publicar un llibre sobre els 250 anys d'història de l'Acadèmia, l'autor del qual és l'Antoni Roca, que per cert ha excusat la seva absència perquè en aquest mateix moment té classe i no pot venir. Però avui volem parlar d'una altra obra, d'un projecte que s'ha dut a terme arran de la darrera remodelació de la façana de l'edifici de l'Acadèmia, a la Rambla, que es va fer l'any 2010. Es tracta d'un projecte coral per fer parlar l'edifici, és a dir, una recerca centrada en l'edifici que sota la direcció de l'arquitecte Joan Puig Pell i amb el suport de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona ha mobilitzat professionals d'àmbits diversos, arquitectes, arquitectes tècnics, historiadors de la ciència, bibliotecaris, restauradors i un expert en infografies. Això ha promogut diàlegs interdisciplinars a través de trobades i converses entre tots ells, entre tots nosaltres, la qual cosa ha permès conèixer l'evolució no només de l'edifici de l'Acadèmia, sinó també d'un paisatge urbà de Barcelona lligat al conreu de la ciència. Em refereixo concretament a la que podríem anomenar l'illa del coneixement, situada en la que s'ha conegut com la Rambla dels Estudis i que inclou l'Església de Betlem i la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. El detonant de tot plegat va ser una singularitat que va plantejar un enigma, però d'això us en parlarà de seguida en Joan Puig Pell, en aquesta taula rodona que iniciem i que, en la mesura del possible, no volem que sigui excessivament formal i que, naturalment, està oberta a les interaccions entre els membres de la taula i també a la interacció de les persones que sou aquí durant el col·loqui final. Bé, em sembla que només cal presentar els ponents que m'acompanyen a la taula abans de donar-los la paraula. Ah, per cert, per si algú s'ha oblidat, us agrairem que poseu els mòbils en silenci. A la meva esquerra, a la vostra dreta, tenim en Joan Puig Pell, és arquitecte, es va formar a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, es dedica a la pràctica liberal de la professió, associat amb un altre arquitecte, que és en Jaume Pujol. Ell treballa en tot l'àmbit del projecte, la direcció d'obres i la gestió d'equips pluridisciplinars i fa obra nova, rehabilitació, restauració d'edificis i projectes d'espais urbans. Obra nova petita. Obra nova petita. Va tenir una formació pràctica d'arquitecte entre 1983 i 1992 a les obres olímpiques de Montjuïc com a adjunt de Correa, Milà, Buixader i Margarit. Ha estat col·laborador del Departament de Projectes Urbans de l'Ajuntament de Barcelona i ell ha estat el cap de l'equip redactor d'aquest llibre commemoratiu del 250è aniversari de la Reial Acadèmia centrat en l'edifici. A la meva dreta, a la vostra esquerra, Judit Ramírez i Casas, és arquitecte tècnic.
També és màster en tecnologia de l'arquitectura, especialitat en restauració i rehabilitació d'edificis per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona. Ella és professora titular de materials de construcció de l'Escola Politècnica Superior d'Edificació de Barcelona, de la Universitat Politècnica, i és membre del laboratori de materials de la mateixa escola. És membre del grup de recerca XICITET, grup interdisciplinari de ciències i tecnologies de l'edificació, i és la presidenta de l'associació d'àmbit estatal FICAL, és a dir, Fòrum Ibèric de la Cal. També tenim a la dreta de la taula vostra en Xavier Simón Miranda, que és arquitecte tècnic des del 1994 i enginyer d'edificació des del 2012. És màster en patologia, diagnosi i tècniques de rehabilitació del patrimoni arquitectònic per la Universitat Politècnica de Catalunya i ha dedicat tota la seva vida professional a la rehabilitació i restauració d'edificis, tant realitzant diagnosis i projectes d'intervenció com impartint durant 10 anys, em sembla, l'assignatura de tècniques de rehabilitació i manteniment a l'Escola Elisava. Des de l'any 1996, treballa a l'Ajuntament de Barcelona com a tècnic municipal del districte de Ciutat Vella, on durant 8 anys va ser el tècnic de patrimoni del districte. Actualment és el responsable de llicències d'obra i d'habitatge. I el membre més jove de la taula, a la vostra esquerra, al final de la taula, és en Guillem Micó Riba, que té el grau universitari de Ciències de l'Edificació per la Universitat Politècnica de Catalunya, és especialista en desenvolupament de projectes de construcció, aixecaments en 2D, AutoCAD, i en 3D, ArchiCAD i Atlantis, i també és màster en animacions 3D Studio Max, i s'ha format en l'equip de Joan Puigpell i Jaume Pujol entre l'any 2005 i el 2012. En l'àmbit de publicacions i edicions té formació i especialització en desenvolupament i aplicacions web. Bé, doncs, jo ara cedeixo la paraula amb en Joan Puigpell, que serà el primer que farà una intervenció. Esperem que no desaparegui, ara es repara i desapareixerà tot. D'acord? Sí, d'acord. Posa la presentació al principi. Té, ja està. Agafa l'altre d'aquell, que sí, aquest és el meu. Bé, bona tarda. Sí. Com acaba de presentar en Carles, el llibre neix en el context dels 250, de l'aniversari dels 250 anys de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. És ben bé, poc ens ho pensàvem quan vam començar aquesta aventura d'escriure, que ens trobaríem el dia d'avui en aquest marc de diàlegs interdisciplinaris. Perquè el llibre commemoratiu de la Reial Acadèmia ha sigut realment una experiència de diàleg interdisciplinaris entre nosaltres cinc. N'hi havia un convidat més, faig memòria, havíem de ser un sextet, però va fallar. Es va posar fònic a l'últim moment i no va paisatge urbà. Faré una analogia que ho explica molt bé amb el món de la música. Aquest llibre ve a ser com un tema i variacions. A partir d'un tema musical, que és l'edifici que ens parla, es composen cinc variacions que, guardant el mateix patró harmònic que el tema inicial, es succeeixen dialogant l'una amb l'altra. No descobreixo res, això és la definició acadèmica de les variacions. No? I les variacions en el nostre llibre, com en el món de la música, difereixen tan sols en els patrons melòdics i el tempo, que aquí seria l'enfoc i el to que
que cadascú de nosaltres dona en el seu àmbit del qual es converteix en solista. En el llibre, cada variació la interpreta un de nosaltres, de manera que el resultat final és una polifonia interdisciplinària, una peça literària en forma de quintet. És curiós, hi ha aquest altre quintet de Mozart que és composat en data molt propera, és una composició del Mozart jove, editada en aquesta data tan simbòlica per nosaltres del 1764, però que visualitza bé de què va el tema. I aquí teniu els 5 professors el dia de l'estrena a la sala de plens de la Reial Acadèmia. Somric perquè veu a Manuel, que ens acompanya, que després en parlaré un moment de passada, quan toqui, que era present en aquest dia, en aquest moment solemne que vam viure. Bé, el tema central és l'edifici que parla i que és digne de ser escoltat. Mai més ben dit podríem dir que un convidat de pedra es posa a enraonar, perquè això és el que és un edifici, un convidat de pedra. Diu, hem dit nosaltres mateixos, hem sentit dir si les parets parlessin. Uf. Doncs en aquest cas del llibre les parets parlen i nosaltres ens hem convertit en els seus intèrprets. A la primera variació, l'edifici ens parla des de la seva memòria històrica i és en Carles el que pren la responsabilitat del solista, el que l'interroga, el que l'escolta i el que després transcriu el que l'edifici li explica. L'edifici, que és un edifici ben plantat a Barcelona, al capdamunt de la Rambla. El veiem a dintre el quadrat, més o menys l'edifici estaria al centre, el quadrat prop de la Font de Canaletes. Aquesta imatge, que és d'un plànol militar, aixecat pels militars just després dels fets del 1714, ens dona una idea d'escala molt bonica, perquè veiem el tamany de Barcelona, de lo que era la ciutat en aquell moment, en relació amb Montjuïc. Ara tot és Montjuïc, és un parc central integrat en tota l'àrea metropolitana de Barcelona, no? Però pensem que en línia recta, des del castell fins a l'acadèmia, hi ha 3.000 metres, 3.000 i escaig metres, hi ha 3 quilòmetres. O sigui, estem parlant d'una dimensió bastant petita de ciutat pel que avui en dia estem acostumats. Un edifici ben plantat a Barcelona que atresora documents curosament arxivats. Aquesta tarda ens acompanyen dos dels responsables d'aquesta tasca de l'acadèmia, no? L'Ivan i la Josefina. I atresora molt coneixement que ha sentit explicar entre els seus murs durant 250 anys. Aquí tenim una reproducció a la dreta, després en parlarem més detingudament, de l'aula on Tomàs Cerdà, probablement, impartia classes sobre el 1761-62, just abans del naixement de la conferència físico-matemàtica. A la segona variació, la solista Judit Ramírez ens transcriu la memòria constructiva de l'edifici, el que l'edifici li explica. Un edifici que en origen fou bastit amb la tècnica i materials del segle XVIII, amb el treball de calciners, gerrers, corders, fusters, traginers, un seguit d'artesans que deixaren un edifici ben construït per l'època, que va patir una sèrie de transformacions, fins que el rabé Josep Domènech i Estapà, que li feu la gran transformació a finals del segle XIX, que és la imatge que coneixem avui en dia. No és aquesta, ja l'explicaré per què està aquí. A la tercera variació veiem un edifici que s'ha sabut adaptar. Li han fet moltes coses, a dintre i a fora. En Xavier Simón, el solista, ens interpreta totes aquestes adaptacions, sobretot centrades en l'última adaptació que ha tingut la seva façana. Unes transformacions que han pogut ser possibles gràcies a l'ofici i saber de moltes mans artesanes. L'acadèmia va optar en aquesta darrera transformació per un treball fet per especialistes artesans. Teníem temps, teníem possibilitats de fer-ho i així ens va ser. I la cinquena variació, de la qual som solistes com un piano quatre mans, en Guillem i jo mateix, l'edifici ens parla des del seu testimoni com un subjecte viu
que ha contemplat 250 anys de transformació del paisatge urbà, de la història urbana del seu voltant. Enclavat, aquest és un plànol de Miquel Garriga i Roca de 1856, encara amb les traces de dels carrers per obrir, tot plegat a la part de la illa. El número 5 és l'església de Betlem, en el 4 és el solar que ocupa la Reial Acadèmia. A la cinquena variació, específicament, l'edifici ens parla com a usuari d'eines informàtiques, amb el que realment el fa parlar i li explota totes les seves possibilitats, que és en Guillem, que ens fa de solista. Molt bé. Doncs aquest llibre és possible, ha arribat fins aquí, gràcies a una pedra. A la primavera del 2010 va caure un tros de pedra de la façana. L'acadèmia, alarmada, ja coneixeu l'acadèmia amb el Teatre Poliorama, passa moltíssima gent per allà, es van alarmar, van encarregar una inspecció que es va fer des de la cistella d'un camió pluma. En Roger, aquí present, i jo mateix, doncs ens vam enfilar un dia de Sant Jaume de l'estiu del 2010 a les 7 del matí per fer la inspecció i vam descobrir bastants punts febles. Newton, personatge lligat amb la pròpia acadèmia, s'ho devia mirar intrigat, quan dir què passa aquí, no? Joan, aquesta és la pedra que va caure? No, Déu-nos en guard, aquesta és una pedra. Aquesta pedra va ser una pedra que havíem trobat malalta en l'angle baix d'un balcó i que després vam retirar. Però bé, aquí queda, si poso la pedra que va caure, que era petita i que es va esmicolar, no es veuria, però aquesta és la... No li vam donar temps, però hauria caigut. Sí, perquè aquí ja s'observa que és fruit d'una reparació pretèrita. Si us hi fixeu bé, hi ha un marc metàl·lic a sota que aguanta una reparació feta sense connectors, es va rovellar i nosaltres ens la vam trobar a punt de Carmel per anar-se'n cap al carrer després. En el punt baix del balcó aquest del primer pis. Doncs als edificis els hi passa com a nosaltres, els surten fissures, crostes, que pràcticament sense acció doncs cauen. Això és a les cornises a dalt de tot, la pedra que esmentàvem, es veu una mica més en detall. Un problema de Barcelona, que és la brutícia, amb els coloms, tota la iconografia i les terracotes, doncs, brutes de colomassa. Es decideix fer la façana, les obres duren 11 mesos i aleshores, a peu d'obra, s'emprèn un pacient treball de recerca i d'experimentació entre la direcció facultativa, aquí m'acompanya el doctor Amat, que en aquell moment era l'acadèmic conservador, i no sols d'experimentació, sinó també de disseny. Ens podíem permetre una cosa que és poc habitual, que és donar-nos temps per dibuixar i pensar in situ, des de les bastides. Aquí és una fotografia bonica d'en Xavier especulant com podien ser els colors i tota la cosa. Era possible perquè la publicitat, en forma de lones, podia vestir la bastida i això donava recursos a l'acadèmia. Quan el setembre de 2011 es va retirar, la bastida va aparèixer a la façana restaurada que la recuperàvem tal com l'havia deixat Josep Domènech i Estepà l'any 1894. Què ha passat aquí? He fet alguna cosa que no tocava. Clics, més. Aquí, espera't. L'acadèmia decidia en aquell moment que les actes d'obra que s'havien anat fent, fer-ne un recull, perquè quedés arxivat pel futur a la biblioteca. Però després la junta permanent va decidir que aquest material era prou digne i tenia una consistència com per poder-ne fer un llibre. I així va néixer el llibre que avui ens aplega aquí. I ara plantejo un enigma, que és el que ens vam trobar, una singularitat i el procés d'anàlisi i de recerca amb què el vam poder resoldre. I amb això donaré el pròleg de totes les intervencions dels meus companys. Podríem dir, amb llenguatge dels nens, que hi havia una vegada un edifici que, volent ser simètric, no ho era del tot. Aquí el tenim.
Quan ens vam posar-lo a dibuixar, va sortir un edifici d'una construcció acadèmica tremenda, perfecta, vull dir, amb una jerarquia d'eixos de simetria, de composició de volums, i un ordre molt clar. Però, a l'esquerra, el que assenyalem aquí amb una fletxa vermella, hi havia una banda llisa que desequilibrava subtilment tota la composició. Aleshores, ens vam preguntar per què? Per què podia existir això? I per què ens vam preguntar això? Doncs perquè havíem estudiat una mica, jo, el Josep Domènech i Estapà, no és que el conegués jo amb molta profunditat, l'arquitecte Estapà, Domènech i Estapà, però amb l'acadèmia doncs m'hi vaig submergir. Llavors, Domènech i Estapà, entre altres construccions, el coneixeran per l'edifici dels jutjats, el col·laborador a l'Hospital Clínic. És un arquitecte que comença a exercir als anys 80 i ell fuig del corrent que està a punt d'implantar-se a Barcelona, que és el modernisme, l'Art Nouveau que ens arriba. No? És un arquitecte que fa servir un llenguatge historicista que no té res a veure amb el decorativisme del modernisme. I a dintre de l'historicisme, ell té un ordre jeràrquic de composició molt fort. No? Aquest document és una lliçó magistral que el propi Domènech va donar a l'acadèmia, als seus companys, a la sala de plens, el juny del 1911. Cal contextualitzar-ho. Domènech està parlant en un moment que Lluís Domènech i Montaner, Josep Puig i Cadafalch i sobretot Antoni Gaudí estan fent de les seves. I Domènech explota i diu això, diu animados del odio a todo lo que sea orden, proporción y simetría, en cuanto tienen que construir una columna, lo hacen dándole forma de tronco de árbol, con sus desigualdades de dirección y de diámetro. Si han de fer forats, els posen allà on volen. Si tiene que haber tres aberturas en lo ancho de una fachada y en una misma línea horizontal, solo por sistema y como para hacer burla de los principios más fundamentales del arte, no s'atreveix a dir per tocar els nassos, lo coloca descentrado en medio y distintas de sí de las laterales. Diu, uno de los caracteres del modernismo arquitectónico consiste en el deliberado propósito de contrariar las leyes de la arritmia y simetría, ponderación de masas y continuidad de líneas, etc. En la conferència, amb la lliçó que ell dona, ell introdueix també que la simetria també és un reflex de l'ordre diví de la creació i d'un déu, d'un pensament que hi ha per darrere, tot, en tota aquesta línia. Llavors, jo em vaig preguntar com és una persona que pensa així és capaç, quan fa una remodelació, de deixar un edifici desordenat. Si té l'oportunitat, vull dir, si això estava ja desordenat, doncs jo l'ordeno i jugo realment amb la simetria. No faig veure que és simètric, no? I aleshores comença el prodigi, el viatge que fa possible el treballar per una institució com la Real Acadèmia, que és la biblioteca i l'arxiu. A més d'anar a la façana, em vaig fer un assidu visitant de l'arxiu i vam començar a trobar documents i plànols. I aquí tenim un plànol, el plànol que seria de la façana definitiva de Josep Domènech de 1883. Ah, però té trampa, és simètric del tot. No hi ha a l'esquerra no hi ha la banda aquesta més ampla. Inclús aquesta altra, que és una solució anterior d'un parell d'anys abans, que Domènech ja fa experiments, és molt més acadèmic aquest, no té les floritures amb les cúpules, és també perfectament simètric. La façana actual, que no té... En paral·lel que estic fent aquesta investigació, anem treballant a la façana i resulta que a sota la primera pell, que és un morter monocapa, ens apareix la traça d'un estuc més antic. Però és que seguim picant i a sota de l'estuc ens apareix una altra capa d'estuc. Què està passant aquí? Quantes intervencions hi han hagut? Per què totes aquestes coses? Aleshores, em dibuixo a sobre la façana, aquesta, el dibuix més antic, els forats actuals, que em coincideixen els forats, però quan hi poso els límits de l'edifici torna a tenir trampa. Se me'n va per l'esquerra, a la dreta també se'n belluga. Buscant, ens trobem amb un plànol d'estat original signat per Francesc de Paula del Villar de l'any 1881. Francesc de Paula del Villar en aquells moments és l'arquitecte diocesà de Barcelona, és l'arquitecte que ha començat la Sagrada Família, és l'autor del projecte inicial i que intervé aquí a la Real Acadèmia fent un projecte que no tira endavant.
Però en el projecte, en el dia, en l'estat inicial, en aquest aixecament de Francesc de Paula del Villar, resulta que els forats i els límits coincideixen. I la massa de la part dreta massissa és notòriament més petita que la massa de l'esquerra, o sigui, el plànol està bé amb l'eix. I aquí ens fem la nostra primera hipòtesi de com podia ser l'edifici que hi havia al darrere, no? Original. I ens trobem els quatre forats i els forats de sota amb els estintolaments que podem documentar gràcies a altres documents també que anem trobant a la biblioteca, fins al punt que som capaços de dibuixar aquesta façana. Quan mirem això i a l'ull ens parla de voler-la ordenar amb la porta, és molt fàcil que l'eix se'ns desplaci cap a la nostra dreta, no? I un cop està aquí, és qüestió de que es creui un dia un cable per caure, aquesta seria la col·locació de l'eix en la façana actual, perquè surti la solució correcta. I això ve gràcies a una trucada de la Josefina, que em diu, ens truca un dia al despatx, diu, hem trobat una carpeta a dalt d'una prestatgeria que deu fer 100 anys que no la toca ningú, està tancada, hi han coses superinteressants. Me'n vaig anar disparat cap a la via de l'acadèmia i ens vam trobar, entre d'altres joies, aquest plànol. Aquest plànol que té de singular la data? 1870. A la dècada entre 1870 i 1880, com veurem més endavant, hi van haver-hi una sèrie de transformacions al voltant de l'acadèmia, que és les que ens feien dubtar si l'acadèmia havia crescut cap a un cantó, si els enderrocs del seminari, el col·legi dels jesuïtes, i ens trobem aquesta joia i efectivament confirma les nostres sospites. Hi ha una porta petita, hi ha dues finestres i a l'esquerra del tot hi ha una altra porta que podem acreditar gràcies a una factura del local comercial que era una tenda de cordar cadires, amb la qual cosa ens està dient que en origen hi havia hagut una finestra i que quan es va llogar aquest espai com a botiga van estintolar i van fer un aparador. I d'aquí la nostra idea inicial és fàcil i ara llavors és quan es produeix aquest instant que molts de vostès hauran tingut algun moment, que és el moment que en diuen de la inspiració. Passa alguna cosa que hi veus. De cop i volta hi veus. I llavors veus, què vam veure aquí? Que l'edifici no és que hagués crescut per l'esquerra, sinó que se'l devia haver escapçat per la dreta. I quan aquest escapçament el composem amb l'edifici existent, ens trobem un edifici que a dintre de la seva senzillesa agafa un ordre, una lògica, que quan la contrastem amb el plànol que esmentava abans de Garriga i Roca de 1856, encaixa tot. Tenim l'aulari primer de 1764, en el qual en algun moment algú ha escapçat, ha tallat i ha convertit en nyap aquestes dues peces que després ja han aparegut escales, que en origen eren quatre aules de 45 metres quadrats. Aules normals per fer classe, la simulació d'en Cerdà. De tal manera que podem fer la hipòtesi molt certa de que l'edifici podia ser així. I aquí ara m'alegro que estés con nosotros, Manuel, perquè si en el seu moment nos hubiésemos conocido, jo m'hauria ahorrado molts mals de caps, perquè resulta que quan tot aquest procés d'investigació culminava, Manuel García Doncel, justament la tesi, el seu treball d'entrada a la Reial Acadèmia, havia sigut justament la investigació sobre l'edifici original i ell allà ja tenia escrit i documentat com en un moment donat es havia tallat l'edifici i tot. O sigui, per camins paral·lels nosaltres arribàvem a deduir aquest fet, que després explicarem en més detall, com el que avui vèiem com aquest quadrat blau que és l'edifici actual, en origen havia sigut aquest rectangle, no? I podíem especular amb una façana de les Rambles l'any 1764 d'aquesta manera, amb la gran església de Betlem, dels jesuïtes, tot el col·legi de Betlem, que és la part aquí dibuixada en gris, l'aulari, una peça que sempre ha sigut molt polèmica entre nosaltres dos si era més petita o més gran, aquí he agafat una versió que ell sé que no està d'acord, però que a mi em seduïa, i a la dreta del tot el gran col·legi de nobles de Cordelles, la construcció de finals del segle XVI per la família de Jaume de Cordelles.
I d'aquesta manera arribàvem a desentranyar d'una manera simpàtica què hi havia darrere dels arbres, en aquest gravat que sempre m'ha agradat de mitjans del XIX. A l'escola ens deien els professors que la vegetació i els arbres i les plantes serveixen per amagar la mala arquitectura. Això ens ho deien sempre quan posàvem arbres als projectes. En aquest cas, els arbres ens servien per amagar un misteri que no coneixíem. I nosaltres, amb el treball aquest inicial d'investigació, podíem dir, doncs, a darrere dels arbres trobàvem la prolongació que es veu perfecta, la cornisa a darrere del campanar de Betlem, el que a mitjans del XIX doncs, era el seminari, antic col·legi de la Companyia de Jesús a la Rambla. Bé, doncs, després d'aquesta presentació, una mica llarga, però hem emmarcat la... Doncs jo ja sé, Carles, que tu ets el moderador avui, però vas tenir un paper important en fer parlar i escoltar l'edifici. Aleshores, li vaig demanar que si ell també ens podia posar-se com a ponent un moment donat i donar-nos una mica de la seva, del que ell va sentir explicar. No? Doncs, ara sóc jo que et dono la paraula. Jo no pensava intervenir, però fa dos dies em va convèncer que havia de fer ni que fos un breu esbós del capítol que em va correspondre escriure, que era la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, un edifici amb molta memòria històrica. En aquest capítol s'introdueix l'edifici, com un ens que té memòria i que parla en primera persona, com a protagonista. Fer-ho així comportava algun problema, però en tot cas ho podem comentar després en el col·loqui si s'escau. Aquest llibre va ser una obra relacionada amb els actes de celebració del 250è aniversari de l'Acadèmia de Ciències i s'emmarcava dins dels actes i les activitats del tricentenari. I és per això que es va, diguem-ne, forçar que l'edifici, en rememorar els seus orígens, pogués anar més enrere i abocar els comentaris que sentia de la gent que encara tenia present i comentava la desfeta de 1714. Això permetia remuntar-nos al principi del segle XVIII i introduir el context històric de l'època i, en particular, la supressió de l'Estudi General, és a dir, de la Universitat de Barcelona, poc després de l'acabament de la Guerra de Successió. Al llarg del capítol es destaquen moments només particularment rellevants per la història de l'acadèmia i de l'edifici. Així, si ens referim al segle XVIII, es posa l'accent en l'any 1757, quan es va crear una càtedra pública de matemàtiques que s'adjuntà al Seminari de Nobles de Cordelles, regentat pels jesuïtes. Un fet singular que, gràcies al suport de l'Ajuntament de Barcelona, va permetre l'accés públic a l'aprenentatge de les matemàtiques, és a dir, que estava obert a tothom i no només als nobles. Les classes les va impartir el jesuïta Tomàs Cerdà i, com saben molt bé algunes de les persones que estan a l'aula i que l'han estudiat, i algú que està fent la tesi sobre això, i l'existència d'aquest nou ensenyament públic va conduir a la construcció d'un nou aulari el 1761, any que va ser, de fet, el moment del naixement del nostre edifici. També, naturalment, en aquesta part es fa referència al 1764, quan, com és prou conegut per molts dels assistents, una tertúlia de 16 persones, alguns deixebles de Cerdà, van voler instruir-se en la física moderna, és a dir, en la física experimental, i amb aquest objectiu van decidir crear el gener d'aquell any la que van anomenar la Conferència Físico-Matemàtica Experimental i seguir un curs que va impartir un d'ells, el que va ser el director de la conferència, Francesc Subiràs, basat en l'ésser de físic de Machenbruch. La conferència es transformaria en poc temps en la Real Acadèmia de Ciències Naturals i Arts de Barcelona. Aquesta institució va tenir el seu càrrec, després de l'expulsió dels jesuïtes el 1767, la classe de matemàtiques. Un altre moment que es destaca en el capítol és l'any 1786, que és quan es concedeix en propietat a l'acadèmia
a més de l'aula de matemàtiques, els pisos superiors, i així la institució va poder disposar per primera vegada d'un local propi, d'una seu estable. En aquesta part relativa a la memòria històrica també es fa referència a la construcció de màquines i instruments científics per part dels artesans de Barcelona. Hi ha un fet remarcable i molt singular, que és el de la incorporació dels artesans més hàbils com a membres de ple dret de l'acadèmia. També es fa un breu esment d'alguns dels aconseguiments obtinguts per acadèmics prominents de les darreries del segle XVIII i començaments del segle XIX, com foren Francesc Sampons, l'artífex de la primera màquina de vapor de doble efecte construïda a Catalunya, o el metge Francesc Salvà, que va ser pioner en les primeres experiències sobre el telègraf, o Antoni de Martí Franquès, que va mostrar quina era la composició de l'aire. En introduir el segle XIX es posa l'accent en l'embrancida en l'àmbit de la promoció del coneixement científico-tècnic que va tenir lloc a Barcelona gràcies a la creació de les escoles gratuïtes, química, mecànica i d'altres, per part de la Junta de Comerç. Així com el fet de que molts dels promotors i professors d'aquestes escoles van ser acadèmics, com és el cas d'Agustí Canelles o Francesc Carbonell, Josep Roure, Francesc Sampons o Pere Vieta. L'edifici recorda el tancament obligat de les seves portes a l'any 1824 i durant tota la dècada ominosa, i també com després arribaria una època molt activa on l'acadèmia va jugar un paper destacat en el restabliment de la definitiu de la Universitat de Barcelona, amb l'obertura de càtedres pròpies i amb l'increment de les col·leccions del seu Museu d'Història Natural. També es relaciona l'acadèmia amb tècniques punteres de l'època, com per exemple la del daguerreotip. A l'acadèmia es conserva una càmera daguerreotípica que va portar el gravador Ramon Alavern l'any 1839, justament el mateix any que Daguerre havia presentat el seu mètode a l'Acadèmia de Sciences de París, una càmera amb la que es va fer, i ara s'ha celebrat fa molt poc, el dia 10 de novembre, es va fer la primera fotografia d'Espanya, ara fet 175 anys, una càmera amb la que es va fer aquesta fotografia i també amb la que molt probablement es va utilitzar, eren dues càmeres, i una devia ser aquesta, per fer una altra fotografia, un altre daguerreotip, diversos daguerreotips que s'han perdut dissortadament, però sabem que es van fer i es conserven els dibuixos, durant l'eclipsi de sol del 18 de juliol de 1851 a Barcelona. Finalment, després de rememorar alguns canvis tecnològics urbans que van incidir a la Barcelona de mitjan segle XIX, la primera línia del ferrocarril, l'enderrocament de les muralles, el projecte de l'Eixample o l'incendi del Liceu, l'edifici explica la seva pròpia renovació. És a dir, se centra en el període 1883-1894, quan, sota la presidència d'Àngel del Romero, l'Acadèmia va dur a terme una reforma integral de l'edifici, tot seguint el projecte arquitectònic de Josep Domènech i Estapà, com abans ja ha comentat en Joan. L'edifici va tenir des de llavors bàsicament la mateixa aparença que presenta en l'actualitat i per això la part de memòria històrica es va fer acabar aquí. Això és tot per part meva i ara li passo la paraula a la Judit. Bé, jo bàsicament parlaré del meu paper en la creació d'aquesta sinfonia, que va ser bàsicament de la mà del Guillem, perquè em va venir a buscar un dia que necessitava una tutora pel seu treball final de grau i em va ensenyar coses de les obres que havien fet de restauració de la façana de l'edifici de la RECAP. Jo m'ho anava mirant i deia, ostres, m'està plantejant un treball que jo aquí li veig com un potencial
que no entenia massa, perquè volia fer un seguiment de les obres. Dic, home, però seguiment de les obres, dic, és que aquí tens una joia. Diu, no, ja ho sé, ja ho sé. Com que no volia dir massa què, però al cap de 2 dies em va trucar i em va dir, escolta'm, que el Joan Puigpey, que és el meu jefe, el meu cap a la feina, vol parlar amb tu i tal i qual. I va ser doncs, quan ens va presentar i em va fer la proposta al Joan, tan interessant, de desgranar, bàsicament, com era l'edifici en origen de l'actual seu de la Reial Acadèmia. Val a dir que hem tingut molta ajuda de documents que han estat primordials, però també ha estat una cosa de donar-hi moltes voltes i de llegir molt de la construcció de l'època i de mirar de que tot doncs, ens anés quadrant. Aleshores, a la meva part d'aquest treball, havent després descobert aquesta singularitat que ens parlava el Joan, doncs vam fer una mica de recopilació de les fonts, que en van ser vàries. Hem desgranat quins van ser els protagonistes, no només del promotor, el promotor era la Companyia de Jesús, però que hi va haver el parador que va ser doncs, l'artífex de tot plegat, no només el mestre d'obres, que era el seu nom i constava doncs, en tot el document que ara us parlaré, sinó també fins i tot els subministradors de sorra, els subministradors de calç, inclús noms d'alguns dels jornalers, el qual doncs, va ser una feina doncs, que ens va gratificar molt doncs, poder donar noms, cares no, però sí noms, als protagonistes de pensem de fa doncs molts anys. També hem pogut d'alguna manera, i dediquem molt poquet, però sí que parlem de les diferents monedes, no? de tot el que ha anat passant a nivell doncs, monetari en aquests edificis. Quan primer doncs, es parlava d'un tipus de moneda, quan en un document doncs, al cap de 70 o 80 anys es parla doncs, que es paga una reforma no sé com, amb un altre tipus de moneda, el tema de les monedes sí que si hi ha algú aquí expert que em perdoni perquè és fer una immersió en un món que és dificultós, perquè la veritat és que van conviure moltes monedes d'orígens diferents en el mateix moment i per tant, però bueno, el que sí que tenim és que no estic còmoda, em vaig a posar còmoda, que si no em quedaré verge, perdona. Doncs el que sí hem pogut també esbrinar amb quins diferents tipus de moneda doncs es van fer les diferents parts de diferents obres que s'han anat fent. La part, diguem-ne, més important d'aquest capítol és com es va construir. No només tenim aquesta evidència d'aquests plànols, d'aquest estat actual de finals del 1700 i com ens diu, al final es va descobrir com era l'edifici, sinó com va ser construït. Val? I d'això en parlarem més extensament perquè és gràcies a un document que no només sabem quins materials es van fer servir, sinó que hem pogut saber el ritme de les obres, hem pogut saber com es comprava els materials, en quines unitats de mesura es feien les compres dels materials, etc. I l'última part és la part, diguem-ne, que jo crec que aquí, després podem fer una mica de debat, ens queda un segon llibre, ja sé que és buscant-nos feina, però jo crec que hi ha un segon llibre, que és parlar de l'edifici de Domènec i Estapà, que jo crec que té molta cosa que encara doncs, no sabem i que potser segurament descobriríem. Sobretot que l'edifici de Domènec i Estapà està a cavall entre uns canvis de tecnologia i sobretot de materials. Ens hem trobat documents albarans de contemporanis de lo que eren les obres de Domènec i Estapà que ens parlen de ciment i ens parlen de ciment Portland. Faig aquest petit incís perquè precisament és el tema de la meva tesi, el ciment natural, que és un ciment que es va fer servir durant un període molt limitat en el temps. I hi ha la paraula Portland. I aquesta paraula Portland doncs, o era d'importació el ciment o aquí encara no es feia ciment Portland, però en canvi hi ha ciment Portland en els albarans. Aleshores és una cosa que s'hauria de continuar esbrinant perquè a finals del segle XIX ja es feia servir el ciment com a conglomerant, deixant la calç una mica de banda. I el ciment que hi havia doncs, no podia ser un altre, perquè encara no s'havia construït la primera fàbrica de ciment Portland, que és el del Clot del Moro, que era de l'Aslan,
després va ser de l'Aslan i que allà doncs, fins a primers del segle XX no es va començar a fer Portland. Per tant, aquí tenim un enigma que podria haver-hi una segona part. Ara de moment no, descansem una mica, però una segona part doncs, podria ser aquesta. Bé, aquesta primera part no comento res perquè és simplement enllaçar amb el discurs que ha fet el Joan de l'enigma aquesta de l'asimetria impròpia que seria de l'arquitecte Domènech i Estapà amb un edifici doncs, tan endreçat i que hi havia aquesta asimetria. Per tant, això m'ho passaré, però sí que una mica és de les evidències que teníem de que l'edifici, evidentment, en origen no era així, tenia una altra constitució, tenia un altre diguem-ne, aspecte totalment diferent. En aquest edifici original doncs, les pretensions eren mínimes, o sigui, no es pensava en cap mena d'ornamentació, no es pensava en cap mena de voler lluir absolutament res, sinó que era simplement un lloc per ubicar-hi doncs, la càtedra i poder-hi doncs, allà fer unes classes. Quan estàvem amb la redacció del llibre, la interdisciplinaritat, aquest treball interdisciplinari entre nosaltres era necessari perquè el discurs del Carles necessitava imatges que la Judit les podia també fer servir i llavors havíem de veure de quina manera. I ara observareu que aquí, amb l'exposició que ens hem donat tots molta llibertat per fer-vos aquesta tarda, doncs fem servir recursos que van apareguent en les diferents variacions. Per això, en aquell primer diagrama que he fet de conjunts, que no són interseccions buides entre els conjunts, hi ha elements comuns que ens van donant aquest fil conductor. Bé, doncs es tractava no només de lo que ja semblava que podíem haver deduït amb la part documental, de com era més o menys l'edifici, sinó també desgranar com va ser construït, amb quines tècniques, si les parets com estaven fetes, com eren els sostres. És evident que les restes de l'edifici original, amb el que tenim ara, doncs és mínim, perquè, per exemple, hem deduït que hi havia unes voltes a nivell de sostre de planta baixa, que això doncs, ho hem descobert a mesura que hem anat desgranant amb diferents documents. Val? Però, en tot cas, nosaltres hem pogut esbrinar que aquella distribució, aquella planta, aquell edifici, aquella volumetria, doncs com es va construir. Bé, fins i tot doncs, fer una representació de com hauria estat l'aula amb aquesta volta doncs, que s'ha dibuixat i amb aquests cairons de paviment, etc. Bé, jo de les fonts i tot això, bàsicament, només en parlaré de dues que han sigut les claus per poder doncs, esbrinar com es va construir l'edifici, com van ser els ritmes de l'obra, què es va comprar, els preus, és evidentment que no els podem extrapolar a el que seria ara, però sí que podem fer moltes deduccions. Bàsicament han sigut dos, un és el de recibo y gasto de la obra del Colegio de Belém, que nosaltres el primer document que vam tenir d'aquest va ser a través del document de la memòria d'ingrés de l'acadèmic García Dulcel, on s'especificava de forma molt detallada unes partides comptables de pagaments o bé a compte o bé per quantitats X de material, val, per la construcció d'un aulari. Les partides que va fer prèviament selecció el pare Doncel, García Doncel, n'hem hagut d'afegir algunes, val? I n'hem hagut de treure algunes altres, però la feina que va fer d'extracció d'aquelles partides ens han ajudat a interpretar després com es va anar construint aquell edifici. Hem d'entendre que la construcció de l'aulari es va fer contemporàniament amb reformes dintre del que era tot el complex dels jesuïtes, la cuina, els vestíbuls, etc. Per tant, s'havia de separar feina que prèviament va fer el pare García Doncel, però que després vam haver d'anar polint perquè ens faltaven algunes partides, ens faltava alguna informació. I el segon és el document del conveni entre l'excel·lentíssim capitán... No, perdoneu, és aquesta, Relación y tanteo de coste. Aquest document ens parla d'un estat actual, una descripció de com era l'edifici, de com estava de mal conservat, en aquest cas l'edifici, l'any 1786.
moltes de les singularitats arquitectòniques que aquí ens costava deduir o que podíem fer diverses hipòtesis, en aquest document doncs, ens queden clares, per exemple, les voltes de planta baixa que aquí no quedaven massa clares. Hem de pensar que la redacció d'aquest document la fa un comptable i, per tant, de construcció, déu-n'hi-do el que en deuria saber, però no fa uns detalls constructius massa acurats, sí, d'especificació dels materials. I aquest document ens ajuda doncs, a desgranar com era més l'edifici. Bé, aquest és el document original d'aquest de gasto, recibo y gasto, i aquí una mica, bueno, és l'enllaçant que no sabia fins a quin punt explicaria el Joan doncs, la singularitat de la partició de l'edifici. Què és que també ens ha ajudat molt? Doncs aquesta particularitat que durant les obres es van trobar i que ojalà hagués estat jo, perquè potser els hagués fet picar una mica més, que sóc una mica més destroyer, per descobrir veure aviam què hi havia a sota d'aquest últim estrat que estava picat i que damunt hi havia un altre morter de calç. Però bé, és igual. En tot cas, a les properes obres, esperem que sigui d'aquí un temps, doncs hi podem... No estaré jubilada... La passió d'un treball així i aquests sonats aquí picant pedres i fent pols doncs és que per mitjà d'aquest procés d'investigació innocent i senzill resulta que ens submergíem a la història de Barcelona. Esclar, i aleshores és un fil que no té final. Dius, l'edifici ficat aquí amb aquests materials, amb aquests traginers, amb aquestes persones, i que hi pinten els jesuïtes, i com van venir els jesuïtes. Llavors, esclar, dius, què ha passat aquí? Doncs vas picant, et vas animant i algú t'ha dit, ei, que com em deia el doctor Amat, diu, això ja ho faràs quan et jubilis, que ara tu fes, el que t'hem encarregat és fer la façana, no que investiguis. Bé, jo us voldria, aquesta foto ja l'ha ensenyat el Joan, però he fet una ampliació que ens la vam estar mirant de tort i de través quan ens les vam fer, ens la va fer a mans el professor i col·lega meu, el Jaume Rossell, ara és el meu jefe perquè és el meu director de tesi, i com podem veure, bé, a mi em fa una mica de sombra, però veieu la inclinació de la teulada original, val, amb les finestres, amb els seus balcons, tal qual doncs abans de, això és una foto del 1854, des de les... Exacte, i com es veu l'edifici. Per tant, quantes pistes teníem de com era l'edifici, però després en realitat no sabíem massa més que el que era l'aspecte, necessitàvem saber com era el construir l'edifici. Què ens ha permès el document de recibo y gasto? Aquell document comptable on es anaven fent els assentaments de tot el que s'havia pagat i també el que es cobrava, poc, però també es cobrava doncs, de les partides d'aquell moment. És el document que ens reflexa des de l'any 1744 fins al 66. Hem descobert qui era el mestre de cases. El mestre de cases era Josep Juli Vinyals. Aquest és un extracte del llibre del Manuel Arranz de 1991 dels mestres de cases. I ens trobem que hi ha la família Juli, que era una família de mestres de cases. Resulta que el Josep Juli Vinyals, qui va ser el mestre de cases o mestre d'obres de l'edifici de l'Eulari, el seu avi, Josep Juli, ja havia tingut diversos encàrrecs per part dels jesuïtes de diferents obres. Des de 1761 crec que ja va tenir el primer encàrrec. Doncs 1671, el primer encàrrec, i per tant doncs, la destresa de... I a més això està documentat, que la destresa de l'avi Josep Juli, el que inaugura la saga de la família Juli, doncs, bueno, va encantar o va encandilar els jesuïtes amb la seva bona manera de construir i per tant el seu net doncs, va participar en diferents obres dels jesuïtes que li havien encarregat. Aquí tenim un extracte del document on parla que a tal data doncs, es paga a Josep Juli a cuenta de la direcció de les obres de l'any 1700. Se li pagava anualment a aquest senyor la direcció de les obres i aquí ho veiem doncs, amb lliures i sous el que cobrava.
Bé, com a protagonistes tenim l'Artífex, eh? O sigui, el promotor eren els jesuïtes, la Companyia de Jesús, però el Pare Dou era qui va ser l'Artífex de tot plegat, eh? Que també ho trobem en el document reflegats a la memòria. Què més hem trobat? Ostres, això és una joia. Hem trobat el nom i l'ofici de totes les persones que van participar en la construcció de l'aulari. Des de, trobem calç, el subministrador de calç trobem de tres poblacions diferents. Una que és la calç de Canaletes, que se suposa que hauria d'haver-hi... de fet no, sabem que hi havia un forn a la zona de Canaletes, no sabem ben bé on, perquè a més hi ha una partida que diu que es paga la reconstrucció del forn de Canaletes. O sigui, sabem moltes coses amb això. No només es comprava la calç. La calç sabem que és una pedra calcària, que la tenim a la muntanya, s'extreu, la calcinem al voltant d'uns 800-900 graus, val? I que es transforma en un òxid. Val? I aquell òxid, després l'hem de pagar amb calç, en fem una pasta i tenim per fer un morter. La barregem amb sorra i tenim per fer un morter. D'acord? Però resulta que no només es pagava aquest material, sinó que en aquest cas els jesuïtes també pagaven la reconstrucció d'un forn. Per tant, aquí també ens dona idea de la itinerància de l'ofici de calciner, perquè allà on hi havia un forn, ell es dedicava a fer la calç, però potser el propietari del terreny doncs era qui havia de fer tota la... No entrarem en explicacions de com eren els forns en aquella època, etcètera. Hi ha molt descrit i hi ha molta informació, però en tot cas ho hem pogut descobrir en aquest document. Tres procedències. No només teníem la calç del costat d'on teníem l'aulari, sinó també que ens venia calç de Castelldefels. De fet, ara al Garraf hi tenim una cimentera, per tant, o sigui, en origen també doncs, hi havia aquesta pedra calcària que ens produïa aquest material. No només sabem que la calç era de Castelldefels, sinó que també es pagaven uns transportistes, en aquest cas un traginer, que ens traginava el transport de la calç de Castelldefels, i era un barquer. Val? Tot això ho hem pogut anar desgranant. Fixeu-vos, no hi entraré perquè si no m'allargaré massa, però qui subministrava la sorra? Doncs mira, curiosament, un senyor que es deia Piret Tiraterra. La fusteria grossa, es detalla molt bé la fusteria grossa, la fusteria fina. Quan nosaltres parlem de jàsseres, de vigues, de llibres, etc., doncs tenim els subministradors dels diferents materials. Vull. Bé, el que ja us he comentat de les unitats de mesura, o sigui, que es pagaven doncs, en aquest document de 1744-66, doncs es parla de lliures, sous i diners. En el de Relación y Tanteo ja es parlen de rals d'ardits i, en canvi, en l'acte de sessió extraordinària del 1854 es parla de duros i rals, per tant, de diferents monedes que s'anava pagant. Una altra cosa curiosa que ens hem trobat i que està documentada també és les unitats de mesura. També les canes, els pams, els peus, etc. Però tenim unes unitats de mesura que no aquí en aquest llibre de comptes es paga per aquesta unitat de mesura, que són les càrregues, que era la capacitat de càrrega precisament que podia portar un animal, les carretades o fins i tot hem trobat la unitat de mesura de fornada, perquè no només la calç o el guix es podia pagar per o bé arrobes o bé per quintars, sinó que també es pagava per fornades. Val? Per tant, això també ens ha donat molta informació. Bé, com era l'edifici? Pues, tenim que era de maçoneria, de paredat, amb pedres col·locades, tot això hem pogut anar-ho desgranant a mesura que hem anat, i a més ordenades cronològicament, les diferents partides. No tinc massa temps, per tant, no m'entretindré. Però el que sí hem pogut és entendre que el ritme de les obres també eren diferents i estaven condicionades bàsicament per aquests dos conglomerants, pel guix i per la calç. Els ritmes de les obres era, per exemple, el fraguat o la presa o l'enduriment del guix era el temps d'una Ave Maria i està així definit en molts llibres. Val? El temps d'una Ave Maria, aquell guix ja ha d'haver fraguat, ja ha d'haver endurit. En canvi, la calç doncs, és doncs, a llarg temps, és un rosari llarg. Tres rosaris. O més, perquè podia durar fins i tot un cicle temporal de primavera, tardor, potser. D'acord? Per tant, el ritme de construir 1.000 metres quadrats que tenia construïts l'aulari doncs van estar molts anys. Excessivament, ara diríem, ostres, doncs quants anys? Bueno, doncs els anys que necessitaven, no només per la pròpia
logística de l'obra, que evidentment no era la d'ara, que tenim grues amunt i avall, sinó que també els propis materials doncs, marcaven el ritme d'aquestes obres. Ha fallat com abans. Ha passat com m'he explicat dues vegades. Espera't que avançaré jo, ja està. Vaja. Bé, aquí aniré molt ràpid perquè ja n'hem parlat, de Domènec i Estapam, parlant no en parlaré. El que sí és aquesta imatge que també sortirà per un altre costat era com veuria, és del 1874, uns anys abans, com veuria Domènec i Estapam i per tant com a arquitecte pensaria aquell edifici amb la façana que ell tindria davant del seu edifici. Aquí tenim un plànol de la segona versió de l'edifici, la façana que ja l'ha ensenyat el Joan, per tant ja no explico res més. I el que sí és parlar de que el 1883 desapareix totalment la concepció que tindríem del segle XVIII en quant als materials. Ens apareixen bàsicament quatre nous materials, dels quals em fa servir Domènec i Estapam alguns d'ells. Un és el ferro, el ferro era simbòlic, apareixia en forma de doncs, el ferro forjat de les baranes i poca cosa més en alguns tirants, etc. Aquí ja forma part de lo que era l'estructura al segle XIX. Aquestes són les bigues tipus mosca de Torres Guardiola, però bueno, en tot cas aquí és només per parlar de què ens apareix aquest nou material, gràcies evidentment a la revolució industrial, en tots els mitjans que hi haurien a l'època, no tenim temps per entretenir-nos aquí. El segon material és el vidre, aquest és l'hivernacle de la Ciutadella, on també es combina evidentment amb aquesta perfileria, per tant és totalment diferent 100 anys més tard doncs com la imatge que podíem tenir dels edificis. L'altra seria la ceràmica, aquesta és la casa de les punxes, com semblava aquesta ceràmica es comença a fer servir també per fer elements resistents per les parets, s'abandona aquests grans gruixos de parets, de pedres aglutinades amb els morters i es passa ja a fabricar, a fer edificis amb fàbrica de maó, també evidentment amb els elements ornamentals i per últim la calç i el ciment, com el ciment apareix i desbanca la calç, he tocat jo, i desbanca, això és la fàbrica del Clot del Moro, val? I que per tant, aquí jo m'hi extendria molt, però és igual, no tenim massa temps. I per últim, ensenyar-vos una mica de la pedra artificial, com ens apareix en l'edifici de la nostra façana, ja l'hem vist, per tant no la mostro més, però sí com permetia el ciment doncs treballar i fer noves visions o noves estètiques de la façana amb l'anomenada pedra artificial que es feia servir doncs amb ciment natural primer i ciment Portland després. Això és unes fotos molt recents, fixeu-vos, tot això és pedra artificial. Això és a Milà aquest cap de setmana passat. I per últim ensenyar-vos aquest edifici que vaig trobar que era preciós i molt idoni per fer-lo servir aquí perquè combina els tres materials que hem parlat. Aquest ciment, aquest edifici és del 1903, és d'un arquitecte italià, de Bossi, com combina les decoracions amb ceràmica, com combina el ferro forjat molt més treballat que un temps abans i després com combina totes aquestes ornamentacions amb el ciment, en aquest cas ciment natural. I jo ja he acabat. I perdoneu que m'he extès una mica més. Entenem la passió que es manté, no només quan fèiem el llibre, sinó que també ara. Ara el Xavier Simón, que va ser l'encarregat d'explicar la restauració de la façana en el llibre, ens parlarà, és aquest? Aquest, no? El vídeo serà al final, si vols aturar. Ah, va. Retant no les he tant. Bé, a veure, com s'ha comentat, sí. Jo explicaré molt breument, per no estendre'm, el que ha estat la restauració de la façana. Faré una mica de, m'ha tocat en aquest llibre, fer una mica de notari. Espera que el deixo aturat, però que s'ho deixi. Fer una mica de notari per deixar constància de com ha estat aquest procés de restauració, que a part d'un viatge fascinant a través de la història d'aquest edifici i d'aquesta institució,
ha estat un molt bon exemple, una restauració modèlica i molt bon exemple de la metodologia que des de fa força anys estem implantant i estem fomentant des del districte de Ciutat Vella. Especialment des de l'any 2002, arrel de l'aprovació de la revisió del catàleg, diguéssim, de catàleg de protecció de la ciutat. S'implanta una manera d'actuar diferent a com s'havia estat actuant fins llavors, i aquesta restauració conté tots els ingredients. En aquest sentit és un bon exemple. Bàsicament aquesta metodologia consisteix en conèixer l'edifici prèviament, ja no a intervenir, sinó a fer un projecte, a plantejar solucions a partir d'un bon coneixement de l'edifici des de dues vessants, des del coneixement de partir d'un edifici quan s'ha de restaurar té lesions, sinó ja no cal restaurar-lo. Per tant, conèixer perfectament quines lesions ens enfrontarem, quins processos patològics hem d'estudiar i hem de treballar i hem de donar solució, i això s'ha de fer prèviament a l'elaboració d'un projecte. Malauradament no sempre és així. I ens trobem doncs, moltes sorpreses, un cop muntada la bastida i tot en marxa, ostres, no? Això no ho sabíem. Bé, en aquest cas, com s'ha pogut veure, es va fer un estudi molt, molt acurat prèviament i, per tant, sempre poden sortir sorpreses, però d'una manera controlada. L'altre és el coneixement aprofundit de l'edifici i del seu edifici com a tal, no només de l'element a intervenir, no només de la façana, que també, sinó de l'edifici el qual forma part. Una façana no és un element estrany a l'edifici, és una part important. I, per tant, si hem de restaurar una façana, hem de conèixer perfectament l'edifici en molts aspectes, que ara en parlarem. El que es pretén amb això és una restauració objectiva, defugir de les opinions particulars o personals o les modes de cada moment, que sempre hi han estat, i quan fem una restauració entenem l'edifici com un document històric que ens arriba a les nostres mans i que hem de tractar amb moltíssim respecte com a document històric que és i com a element que deixarem pel futur, procurar fer una intervenció que respecti absolutament la seva autenticitat. Si una cosa té el patrimoni de Ciutat Vella, patrimoni en general, l'edificabilitat, l'edificació de Ciutat Vella, és que s'ha conservat molt bé. Llavors és una gran font de coneixement molt important i, per tant, quan intervenim, aquest coneixement que ens arriba a nosaltres hem de poder-lo traslladar a les generacions futures en les millors condicions, tant de solidesa i ben restaurat perquè funcioni correctament com perquè arribi amb la mateixa puresa en el centre que hem trobat nosaltres de cara a les generacions futures. Altra característica d'aquesta metodologia és que les tècniques i materials que utilitzem siguin, si pot ser, els originals. En aquest sentit, som molt, molt respectuosos, mirem d'eliminar el mínim possible a l'edifici, preferim consolidar que substituir, i sempre que és possible, mantenir el que hi ha i les parts que evidentment no es poden conservar, utilitzar les mateixes tècniques, els mateixos materials per respecte i per compatibilitat, no només per respecte, no només per un tema cultural, sinó per un tema de funcionalitat. Si tenim un edifici com aquest, que de l'any que es va fer fins al 1995 no s'havia intervingut i estava en unes condicions bastant òptimes, doncs vol dir que els materials i sistemes emprats eren molt correctes. Per tant, intervenir allà on havien fallat i respectar les parts que s'havien mantingut i havien funcionat bé. Parlem particularment del morter de calç, que aprofito lligant amb l'explicació de la Judit, en cap cas va desaparèixer per ser un mal material. Va ser substituït pel ciment per altres motius, més de caire econòmic, rapidesa, les noves maneres de construir, no pas perquè sigui un mal material. Per això el defensem molt. I finalment, dins d'aquesta metodologia està que l'execució sigui realitzada per personal professional des de cada àmbit i que formin un equip en el qual tots els que intervenen són professionals, són especialistes en el seu camp, no són personal generalista, sinó que el fuster és un especialista en fusta i el personal que hi va intervenir en l'obra tots tenen suficient professionalitat, restauradors, fusters, vitrallers, tothom que intervé
perfectament coordinats sota una direcció com ha estat l'arquitecte Joan Puigpey. D'aquest estudi profund que li hem fet a l'edifici, evidentment aquí, a part de ser un exemple, s'ha superat amplíssimament els objectius que s'hi puguin assolir en un edifici normal on se restaura. O sigui, normalment volem conèixer l'edifici, però si aquí s'ha disseccionat absolutament tant l'edifici com l'entitat que hi allotja, la institució. Ha estat un viatge fascinant. Realment, cada visita d'obres l'agafàvem amb una il·lusió quan ens trobàvem. Ara hem descobert això, ara hem descobert... Era com una entrega per fascicles, una entrega per capítols. Magnífic. L'hem gaudit moltíssim. Hem fet pinya, hem fet un molt bon equip i això és d'agrair. I crec que el resultat final s'ha notat tant en la restauració que s'ha fet com en el llibre. Llavors, d'aquest estudi tan profund hem arribat a entendre, per exemple, aquest enigma que ara, quan ho explicava Joan Puigpey, recordava les visites d'obra que li donaven voltes i això que pot ser, i on està l'explicació, tots pensant, no? I al final la resposta ens l'ha donat, la pregunta i la resposta ens l'ha fet el mateix edifici, que dins dels seus budells contenia tota la informació necessària per poder interpretar aquest enigma. El procés de creixement, que ha sigut tan ambiciós el procés d'estudi que no ens hem limitat al procés de creixement de l'edifici actual, sinó que ens hem remuntat fins i tot als orígens en què la Rambla tenia un dels costats ple d'horts. No hi havia edificacions, pràcticament. Per tant, fins aquí ha arribat l'estudi i tot això contextualitza moltíssim l'element que estem intervenint i la importància que té. També és important valorar de quin edifici estem parlant de cara al resultat futur que hi deixem per més endavant. La simbologia de la façana, tots els elements de terra cuita, de pedra artificial, les escultures, tota aquesta simbologia s'ha estudiat, s'ha deixat constància en aquest llibre resum de tot aquest coneixement assolit durant aquesta magnífica obra. I un altre document que hem deixat és la recuperació, l'estudi i recuperació del revestiment original de la finca. Els revestiments, les pedres, per bé o malament, més o menys tothom les ha respectat sempre. Els revestiments durant molts anys s'han considerat un element prescindible, un element de sacrifici, un element que qualsevol que hi arribava l'arrencava i posava un de nou i es quedava tan ample, perquè era un element menor. Nosaltres hem donat la importància que es mereix. Un revestiment té moltíssima informació, potser aquest no tant, però d'altres revestiments que tenim a Ciutat Vella són gairebé... Tota l'expressivitat de l'edifici està contingut en aquest revestiment. Per tant, sempre les hem estudiat i les hem cuidat moltíssim. En aquest cas hem tingut la sort de poder tocar, veure i ensumar les capes d'edifici original que ens va deixar Domènec i Estapar, i per tant el que hem fet, com malauradament no el podien recuperar perquè estava tot picotejat, en algunes fotos heu vist tot un picotejat, això es fa per poder guanyar adherència en les capes que se superposen, i és molt difícil de dissimular, pràcticament gairebé impossible, queda tot picotejat, fem el que fem, però sí que hem pogut és refer un morter exactament idèntic, refer-lo amb la execució d'un professional, en aquest cas un estucador d'una nissaga de moltes generacions d'estucadors de Barcelona, que és la família Campreciós, i s'ha refet tal com era. Per això podem dir que l'edifici que estem veient és exactament com el va deixar Domènec i Estapan quant a color, quant a composició de morter, quant a materials, execució, idèntic. I a més, per si de cas, per si algú té curiositat, a sota hem deixat l'original, no l'hem destruït, està allà. Bé, el procediment comença, com s'ha dit aquí, amb un accident fortuït i benvingut sigui, perquè no va fer mal a ningú, però en canvi ha fet molt de bé, que és estudiat amb aquest camió cistella, que ens dona una informació quasi tan vàlida com la que tenim un cop tenim muntada la bastida. Per tant, en aquest sentit, és un bon inici d'obra. Es prenen ja decisions com protegir aquells elements que es veia que hi havia un risc, i això porta, en aquest moment que es fan aquestes proteccions, Joan Puigpey s'adreça al districte i entrem ja en cooperació directa, entenent la importància de l'obra que es plantejava, sense estar plantejant la restauració d'aquesta façana tan desconeguda pels ciutadans de Barcelona. Jo li deia, mai ha sigut tan fàcil obtenir una llicència d'obres. Bé,
Bueno, a veure, no banalitzo, no, a veure, no vam fer cap trampa, vam anar pel camí tal com va anar, però l'administració tenia un coneixement tan clar de què era, com era l'edifici i què es volia fer, que pràcticament no us direm 24 hores, perquè tot té el seu procediment i els seus dies, però va ser un procediment senzill, vistes altres papers que s'encallen. No? Bé, bueno, a part de la importància de l'edifici i evidentment ja veus quan venen i t'expliquen, mira, ens hem pujat amb un camió cister, ja tenim aquesta informació, és aquest edifici, veus que vas per bon camí i per tant ens agafem de la mà i endavant. Però hi havia una motivació específica, especial, i és que des del primer moment la Reial Acadèmia va dir, home, a nivell de diners, una intervenció global, que és la que evidentment tots entenien que s'havia de fer, doncs era un moment feixuc i complicat. I es va pensar en buscar publicitat, atès que està en un passeig emblemàtic de la ciutat, hi ha una possibilitat, hi ha uns convenis que es fan amb l'Institut de Paisatge Urbà, que és col·locar anuncis recobrint la bastida, i aquest conveni, d'alguna manera, el pacte entre cometes que s'arriba és col·loquem un gran anunci temporalment en un edifici i a condició rebem part d'aquests diners de la publicitat, els destinen a envellir algun element, envellir o restaurar o millorar permanentment algun element del paisatge urbà de la ciutat. Per tant, és a canvi d'uns mesos de tenir la publicitat, que no és agradable en el paisatge urbà, a canvi de destinar-lo a un bé permanent de restauració. O sigui, si s'han fet mitgeres, s'han fet intervencions de molts tipus. En aquest cas, corria pressa, perquè hi havia una època concreta en la que es podien posar els anuncis i evidentment van dir endavant, està molt clar el procés com s'ha de fer, correm tots, no hi ha res d'il·legal ni d'estrany, no? És una cosa que podem fer perfectament i per tant es va obtenir en el temps necessari per poder muntar aquelles lones que havien de finançar aquesta obra. A més d'aquest procés, que vindria a ser l'ordinari, va haver una especificitat molt concreta per a aquest edifici, atesa la importància que té aquesta institució, que s'ha mantingut a una rambla que, com hem vist, molt canviant i com veurem més, una rambla molt canviant, no per bé precisament, i en un moment molt delicat per la rambla, el fet de que aquesta institució estigui aquí considerem de capdalt importància. Per tant, hem posat tots els esforços en que aquesta obra sortís sí o sí. Llavors, en base a això es va fer un sistema nou, que no sé qui se li va acudir, però realment està molt bé, que és aquests diners que s'han de destinar a envellir o millorar algun element del paisatge urbà, reinvertir-los en el propi edifici. Per tant, tots els diners destinats a la publicitat van anar a parar a la restauració d'aquesta façana. Això va permetre fer l'obra, perquè realment d'altra manera bueno, s'hauria quedat a mitges o no sé. No hauria estat el mateix, segur. Primeres decisions, muntar la bastida? Sí. Primeres decisions de muntar la bastida, eliminar totes les morters industrials i pintures que s'havien afegit a l'última intervenció que s'havia fet a l'any 95. Estava claríssim, van fer unes cates, van comprovar la pervivència de tota la pedra artificial i tot en bon estat i, per tant, decisió ràpida. Tot això, decapar-ho i treure-ho. I anem a recuperar l'edifici original. I bueno, del procés de restauració tampoc hi entraré a parlar gaire, però bàsicament enumeraré això d'eliminar aquestes pintures. Ara veurem un vídeo que recull, en poc menys, més de dos minuts, recull una mica, fa una visió ràpida del que ha estat la restauració, perquè crec que aquest col·loqui tampoc és per parlar de restauració, però podem veure una pinzellada, però sí que bueno, es va fer la retirada d'aquest mur de monocapa, el restocant de la façana, el decapat total de la façana, no queda ni un gram de pintura plàstica que hi havia. Això va permetre recuperar uns esgrafiats molt macos que estaven pràcticament amagats per pintura, neteja, tots aquells excrements d'aus i de més, neteja i a més protecció contra la propera brutícia que hi pogués haver. S'ha col·locat un sistema que les aus no permet que s'hi posin. S'ha restaurat la fusteria, s'han restaurat els vitralls i se'ls ha dotat d'una il·luminació i s'ha reparat aquell balcó que hem vist a les fotos amb aquelles pedres a punt de caure i amb aquell sistema tan primari i ha quedat perfectament resolt per sempre. No és una intervenció provisional com la que pràcticament s'havia fet abans. S'han eliminat algunes instal·lacions sobreposades a la façana, focus i cables i coses així,
i finalment s'ha retirat un muret de coberta que, mirant les fotografies en aquest estudi que hem buscat tanta fotografia i tal, vam veure que hi havia un muret afegit al terrat i l'hem eliminat i s'ha substituït per un cable que dona seguretat, però alhora no es veu. La importància en restauració de trobar documentació és la que d'alguna manera ens ha animat a dir anem a recopilar tota aquesta informació que estem assolint, buscant, anem a recopilar-la, anem a donar-li un context que és aquest llibre. I aquest llibre ens permet que qualsevol el dia de demà no hagi de fer tot aquest viatge de recopilar informació que hem hagut de fer nosaltres, no? El tindrà a la seva disposició. I ja per acabar, posem aquest vídeo. Estem ja entrant a la recta final, que serà trepidant. Posin-se els cinturons de seguretat, que ens en anem de viatge. Jo parlaré poquet ara, parlaran les imatges. Només dic que tu comences a estudiar un edifici, arribes a desentranyar el misteri de l'edifici i immediatament en vols més. Ens ha passat a tots això, en l'àmbit de les seves disciplines. I quan descobreixes l'edifici, com era, et preguntes què hi fa aquest edifici aquí. I quan descobreixes què hi fa aquest edifici aquí, et preguntes com era el territori abans que l'edifici estigués allà. I així, amb una coincidència sortosa, que va ser una trobada amb els jesuïtes, doncs em va, un cop desentranyat el misteri de l'edifici, em vaig fer aquesta pregunta. I què hi pinten els jesuïtes a la Rambla de Barcelona l'any 1760? I així va ser com ens en vam anar gairebé fins al segle XVI, no? Jo arribava a casa i la meva dona em deia, i avui què? Dic, avui he sentit a tossir Sant Ignasi. Doncs bé, parlen les imatges. Em volen acompanyar? Són imatges mítiques de la meva infantesa amb la pel·lícula La màquina del temps. No?
2014, avui, amb alguns de vostès els hi sonaran aquests dos professors astrofísics, Arno Penzias i Robert Wilson, de l'Observatori de la Bell, quan, enfocant els seus ràdios telescopis cap a l'espai, resulta que senten aquest ressò uniforme, enfoquessin o no enfoquessin. Estaven sentint ni més ni menys que el ressò de l'explosió inicial del Big Bang. No? Doncs amb aquest sentiment ens vam posar a escrutar i vam anar a parar, doncs, no sortint del present cap enrere, sinó des de l'enrere fins avui. I aquest endarrere el vam fixar al segle XIV, l'any 1360. Per què aquesta data? Doncs perquè en aquell moment Barcelona era, el Raval era això, eren, com s'ha dit, eren erms, no hi havia res. És el moment, hi ha la muralla medieval de les Rambles, però és el moment que es decideix començar a construir el segon recinte. És l'any, un any abans, que s'han posat els fonaments del campanar del Pi, 54 metres d'alçada, torre de la Basílica del Pi, però torre de guaita. No? Si fem un salt 200 anys endavant, veiem justament en el moment que els jesuïtes arriben a les Rambles com era el paisatge. Això és acreditat. Hi ha un company, que avui no ha pogut venir, el pare Ignasi Vila, tota una vida dedicada a la investigació, que en el seu llibre que ha publicat recentment, 1.000 pàgines sobre els orígens de la Companyia de Jesús, acredita amb actes notarials totes les compravendes que es van produir aquí. I gràcies a això hem pogut anar reproduint, doncs, aquest paisatge. La primera capella de Betlem, molt a prop de la Porta Ferrissa, dedicada l'any 1556, amb aquest gravat extraordinari de Vingarde de Barcelona, la fletxa vermella ens assenyala on estaria el gravat del mig, el Carles ens parlava dels estudis, el puntet verd ens marca el capdamunt de les Rambles, Canaletes, els estudis generals. Finals del segle XVI, aquesta és la data de la inauguració solemne del Gran Col·legi de Cordelles. Poc després, els jesuïtes van netejant la part central per tenir un huerto per a solaz i clausura dels seus novicis i dels padres que ocupen, doncs, les dependències de l'esquerra. La Judit ens parlava dels Julis. L'avi Juli és l'arquitecte, diríem avui amb el llenguatge, de l'església de Betlem. Hi ha un incendi a la primera capella que ja té 120 anys, ja ha quedat petita, i llavors es desembrassa tota aquesta cruïlla del carrer del Carme amb les Rambles per vestir-hi el nou temple de Betlem. Seran gairebé 50 anys, fins que el 1732 és la dedicació de l'església de Betlem, la capella per excel·lència dels jesuïtes. És un moment que la Rambla en aquest punt està a punt de transformar-se, perquè dedicada a l'església gran es poden enderrocar les construccions antigues, el col·legi està al darrere, són aquests volums que apareixen, de tal manera que aquest any un net del 1 juli comença la construcció del que és la primera part del col·legi, el Gran Col·legi d'aquí de la Companyia de Jesús. Cordelles s'amplia. 7 anys després, amb l'edifici de les congregacions, la Rambla té aquest aspecte. Queda aquest forat del quarto de les Rambles, que, com s'ha dit abans, el superior, el pare Jaume Dou, ordenarà, amb una decisió insòlita d'un religiós, de completar este hueco del quarto de les Rambles enrasando con el ràfec del nostre edifici per a major bellesa de tota la nostra fàbrica. Aquest és el forat del quart de les Rambles on s'edificarà aquest aulari. Cordelles, gestionat pels jesuïtes, va just d'espai i arriben a aquest conveni d'edificar i tenir aquesta imatge que és la del final de l'obra quan l'edifici que ocuparà poc després la conferència físico-matemàtica està acabat. Vostès s'imaginen des de la cantonada del carrer del Carme amb la Rambla fins a Bon Succés amb la pròpia Rambla, 183 metres, una illa i mitja de l'Eixample. Ara, entre els coloms, que hi ha, entre els arbres, els xiringuitos i tot plegat, no ho veiem tot això, però en aquell moment és comprensible l'expressió del pare Dou mirant-se i imaginant aquell front, de dir, la majestuositat, la imatge, la grandesa de la Companyia de Jesús, que és aquesta imatge, és de dalt. Estem a la Porta de Santa Anna, aquesta imatge és presa des d'allà. A la inauguració de la conferència, aquesta data que guardem la memòria perquè després farem
un extra breu, doncs té això, aquesta imatge. Ningú s'imagina la gran tragèdia que està trucant a la porta. Dos anys després, és la data, el 2 d'abril, a la mitjanit, l'expulsió de la Companyia de Jesús amb l'expropiació de tots els béns i cap a fora. I aquí apareixen els plànols de repartiment, de permutes, en el qual doncs, serà l'origen del destí final que tindrà l'edifici. El 1795, observin la ratlla blava que ben aviat li passarà com qui talla una llonganissa, ens marca el límit de les dues propietats. De tal manera que a principis del segle XIX, amb l'enderroc de Cordelles, ens queda l'edifici com l'hem anat investigant. I això és possible perquè per la construcció que té, l'estructura és perpendicular a la façana i es pot tallar fàcil. A mitjans del segle XIX ens trobem aquesta imatge, la Rambla es va consolidant, hi ha edificis d'habitatges que van creixent, ja hi ha remuntes a aquella època. Per al cap de poquet, el 1878, enderrocar el vell col·legi de Betlem, en aquests moments seminari diocesà, que es traslada a la nova construcció del carrer Diputació. I aquí, amb una operació urbanística no exempta de certa polèmica, s'hi vesteixen edificis d'habitació, que en aquells moments són edificis de la burgesia. És una aventura anar a viure a l'Eixample, és de bojos. L'Eixample és un formatge ple de forats per tot arreu i la burgesia forta de Barcelona aposta per aquest gran passeig que és la Rambla. L'edifici, en aquest lleig que ens queda, és l'Acadèmia. Per això, amb l'empenta, com ens ha explicat el cap del president d'aleshores, Àngel Romero de Guals, i l'arquitecte jove, el Josep Domènech, vesteixen aquesta imatge que per mi és extraordinària, no perquè sigui maca en si, sinó per la mesura i proporció que agafa amb el que és aquesta via urbana. Una imatge estrictament residencial, amb l'Acadèmia que sobresurt com la mare de tots. Faig esment, aquesta és la sala en els baixos de l'Acadèmia, des de 1906 hi apareix el Teatre Cine Poliorama. Els hi sonen aquestes decoracions, el Palau de la Música, és l'estètica d'aquell moment. El Teatre Poliorama té un contracte curt, de 5 anys. L'any 1911 hi han trobat documents a l'arxiu en què s'està negociant la renovació del lloguer. Hi ha una oferta molt potent d'uns veïns que estan en expansió, els grandes almacenes del siglo, el que seria el Corte Inglés d'ara. Demanen 35 anys de lloguer i l'oferta econòmica és bona i l'Acadèmia diu que no. Entre altres coses, el siglo demanava connectar tots els baixos. Aquí tenim una imatge just de 1910, la fletxa groga ens indica on tenim l'Acadèmia, aquí dissimulada també pels arbres. La Rambla sempre ha sigut un riu de gent. Dic això, fet esment amb aquest detall del contracte, perquè la nit de Nadal de l'any 1932 esdevindrà una tragèdia, que suposarà un canvi, un fet fortuit, suposarà un canvi radical en el petit paisatge de les Rambles. Són els dies de Nadal, el segle està ple de joguets i de joguines. Diuen que va quedar un trenet encès en un aparador de tal manera que l'endemà, el dia de Nadal, el siglo es va encendre. Mai més ben dit, el 25 de desembre, fum, fum, fum. Però és un incendi tan terrorífic, no hi ha les mesures de seguretat, no hi ha les portes, no hi ha els sistemes d'avui, que aquest incendi destruirà el conjunt dels edificis que hi havia en les dependències del magatzem. I aquí se'ns posen els pèls de punta. Si es hagués consumat el contracte de 35 anys amb els almacenes del siglo, els baixos de l'Acadèmia serien, haguessin sigut magatzems també, i molt probablement avui no estaríem aquí parlant d'això. Si un dia hi hagués un incendi a casa, què salvaríem en 10 minuts? A l'Acadèmia, el dematí del dia Nadal de l'any 32 salvaven els llibres, el coneixement. Em posa la pell de gallina. Aquesta foto la vam trobar amb l'Ivan i la Josefina.
una fotografía presa el día de Nadal para salvar los libros que con motivo del peligro que corrían con ocasión del incendio. Es clar, unas estructuras en fusta y foc, los que hem vist en primer terme l'incendi de l'Escala, al Passeig Sant Joan Consell de Cent, el resultat és aquest, no? La destrucció total que provoca que quedi un solar. Un incendi veí, aquest provocat a finals de l'any 36, ocasionarà un altre trastorn. Betlem-Sa reconstruïda, però a la Rambla quedarà per un temps el solar buit. Han canviat l'activitat econòmica de les Rambles. L'interès de la burgesia ja no és viure a les Rambles. I per tant, doncs, durant un temps hi munten teatrets, la pista de gel com a la plaça Catalunya, de tal manera que a l'any 60, amb una activitat econòmica diferent, apareix una altra cristal·lització arquitectònica aquí. Són els hotels. Aquí tenim l'hotel Manila, amb un paisatge que molts hem vist, jo l'he vist a la meva infantesa, amb els 600, els Gordinis, els Citroëns, tots aquests cotxets. Encara a la dreta de la foto s'observen els balcons de la casa d'habitatges. Durarà 5 anys, perquè l'any 72 queda el solar i apareix un altre monstre, el magnífic Hotel Royal, que a més l'ordenança d'aquells moments vigent, molt laxa i permissiva, deixa fer voladissos. Un metre se'ns tira a dintre la Rambla, més dels 9 pisos, amagant tots els seus veïns. Aquí aquest dibuix des de front no dona aquesta impressió, però esclar, ja permet veure el que ja sabem, que l'acadèmia queda menjada aquí s'aprecia una mica, no? De tal manera que el paisatge aquest de principis del segle XIX, ara és un altre que no té res a veure, a més amb tot el riu de persones que per aquí transiten. I ens podríem dir, i aquí em permet una altra lleugeresa, que els joves reconeixeran la imatge aquesta. I en un futur o què? Aquí el Doc li pregunta al seu amic també com poden venir amb el temps que passarà. Bé, doncs... Em sembla que estem quasi fora de tots els terminis, però has dit no sé què d'un extra de 1764? És el vídeo. Ah, bueno, serà un timponent. Bé, tanca jo... Això. Espera, Guillem. Doncs gràcies a les noves eines informàtiques... podem recrear edificis i entorns amb tres dimensions per poder passejar-nos i poder comprovar i estudiar cada element per separat. Aquests estudis es poden fer mitjançant imatges fixes, com hem vist amb la cronologia, o amb imatges en moviment, o sigui, vídeos. Ens hem permès el luxe de fer un viatge en el temps i situar-nos en el 1764 a la Rambla, pocs dies abans de la inauguració, la fundació de la Real Acadèmia. Bonheurs enfantins, trop vite oubliés.
La imatge que podem veure en pantalla és al final del vídeo i és una fotografia presa al 1854 en què es pot apreciar la Rambla, l'església de Betlem i el nostre edifici d'estudi, el de Recap. I aquesta fotografia està presa des de la mateixa localització, però uns quants anys més tard. Algú em sabria dir des d'on està presa? Des del camp... Digueu, digueu. El Carles ho sap. Digueu, digueu. John? Jo callo. Bé. A veure, s'ha de menjar pa amb tomàquet per anar-hi, s'ha d'haver esmorzat bé per poder pujar. Ho hem dit abans, hi ha 52 metres de pujada, 256 graons, estem parlant del campanar de l'església del Pi. Doncs és emocionant anar amb les dues fotografies i imaginar-te la història. Sí. Bé, i per acabar, l'última cosa, que pràcticament no tindrem temps pel col·loqui, però nosaltres hem fet moltes disquisicions sobre què és el coneixement, què deixa de ser el coneixement, i un dia el Carles ens va donar una definició molt senzilla: fenòmens naturals que descric i conec sistemàticament gràcies a eines que ens dona la lògica i la matemàtica. Així de senzillet. I això ho vam poder aplicar literalment amb una fotografia que vam descobrir. I que el Guillem, amb eines de la matemàtica i la resta amb les de la lògica, va servir per validar-nos una hipòtesi de volum amb la que estàvem treballant. Aquesta és la fotografia que ja hem vist anteriorment, on podem observar la Rambla i al fons la plaça Catalunya, presa per Joan Martí, un fotògraf, el 1874. En ella podem observar que els plataners estan desfullats, és a dir, que estem o a hivern o a ben entrada la tardor, i si ens fixem en les ombres podem deduir que és migdia. Tenint la localització, que ja la sabem, l'època de l'any i l'hora del dia, podem crear un estudi solar per poder corroborar les hipòtesis que ja teníem sobre les altures i localitzacions dels edificis. Aquí estem veient uns fenòmens, estem veient ombres, i a través de les ombres deduïm, ens creem el model, sí? On podem veure que el model que teníem coincideix exactament amb les ombres que hem descobert en els documents. Bueno, és molt tard, a més ens tanquen a les 9, com saben els membres de la societat, que són habituals. Si encara tenim 10 minuts abans de que ens triguin, si voleu podem fer algun comentari, voleu fer alguna pregunta, o entre els membres de la taula us voleu preguntar entre vosaltres, ara és el moment. Com veieu vosaltres el futur d'aquest tram de la Rambla i de l'edifici? Vosaltres? Bueno, vosaltres o els experts. Jo no, jo els d'aquí. Després, de tot el que hem dit, és una taula rodona, una sala rodona també. N'hem parlat bastant també entre nosaltres, perquè aquesta intuïció sobre el paisatge urbà està sortint implícitament en cada variació d'aquestes. I és clar, és com deia el Xavier, estem ara al segle XXI, estem sotmesos en el moment econòmic que vivim, a les pressions turístiques que tenim, i aleshores fer-se aquesta pregunta de paisatge urbà en un cas concret, doncs bé, doncs hem dit la nostra, no? Parleu vosaltres. Jo voldria fer-ho. Sí, jo crec que el Xavi és el que coneix més el futur, el possible futur que... Bueno, no, això és cosa dels adivins. Però sí que sóc molt conscient o patidor del present, i gràcies a aquests documents també sóc coneixedor del passat. I hi ha una cosa que sempre que veig aquest recorregut magnífic, hi ha una cosa que em decep bastant. O sigui, a totes les èpoques, i fins i tot està documentat, la preocupació que tenien
No, estic bé, estic bé. Aquí, colorit. La preocupació que sempre s'ha tingut per temes arquitectònics, paisatgístics, el tema aquest que deien de la unificació dels ràfecs en alçada, les imatges que veiem de les cases de veïns del segle XIX, totes perfectament alineades per un tema urbanístic, un tema d'ordre, al final el tema urbanístic és un tema d'ordre, com contrasten amb aquesta imatge que ve dels anys 60, però que d'alguna manera tampoc l'hem sabut corregir, aquest egoisme amb el que s'ha construït tots aquests edificis que sobrepassen vilment a l'edifici que hauria d'estar el més destacat, que és el de la Reial Acadèmia. Sempre que ha quedat com, bueno, a veure si algun dia el treuen i ja pujarà. Doncs no, l'han declarat monument nacional i per tant durant molts anys no el treuran, i espero que mai. I per tant el que ens hauríem de plantejar és potser els que hem de treure són aquests altres que treuen el nas per aquí a sobre, el nas i unes quantes plantes més. Això realment és una agressió al paisatge que quan veiem el recorregut ens hauria de donar molt que pensar. I això lligat als usos d'aquests edificis que veiem que sobrepassen tantes plantes, que són tots hotels o vinculats amb el turisme, fins i tot l'edifici de Tabacs de Filipines també és un hotel ara, s'han salvat aquests dos grans edificis del segle XVIII, l'església de Betlem i la Reial Acadèmia. La resta està rodejat d'hotels, com a mínim en aquest costat, l'altre ja no en parlem. Llavors tot aquest fenomen turístic, tot aquest urbanisme tan agressiu, tant de, a veure si puc rascar un metro més d'alçada, prescindint del que passi al meu costat, ja no al voltant, al meu costat, al veí, unes torres que en el seu dia tenien la voluntat arquitectònica de destacar l'edifici respecte al voltant, com han quedat per sota dels edificis del voltant, aquest metro que vola, que és tan miserable, de dir, per guanyar un metro prescindeixo del que tinc al voltant. Tot això crec que ens hauria de fer reflexionar molt. Jo, evidentment, el futur no el sé, però sí que m'agrada molt aquesta imatge, no l'has presentat, una imatge, una proposta, no, de, dins de lo que és, dir, bueno, d'aquest tot aquest conjunt de la Rambla que estem obligats a endreçar, què ens salvaríem? A què li hem de donar? On hem de posar l'accent? Evidentment, a un edifici com el de l'Acadèmia. I, per tant, els usos hotelers que algun dia, l'ús turístic algun dia s'haurà d'acabar perquè no es pot viure tota la vida d'aquesta bombolla turística, ha de donar pas a altres usos. Jo en el seu dia vaig plantejar la Rambla del Coneixement, on sobreviurien aquests edificis, i aquestes institucions. I això m'agradaria posar-hi la imatge perquè, sí, bueno, està bé. La teníem en reserva, però bé, ho ha introduït bé. Ens van dir el dia de la presentació que havien fet una mica de política. Els polítics presents ens diuen, hola, que va, heu fet política. Dic, no hem fet política, hem parlat d'una cosa que és evident. Un carrer, la vida humana, té una mesura de temps. 60, 70, 80 anys, normalment 90. Un edifici, si l'edifici es cuida, transcendeix algunes generacions d'humans. Però un carrer, una decisió urbanística, si no hi ha un cataclisme, la Diagonal no desapareixerà mai. La va dibuixar Cerdà fa 150 anys i aquí està. S'ha anat consolidant, s'ha sabut respectar, no amb alçades, però sí amb traça. Per tant, la responsabilitat que tenim tots, tots, i sobretot els que prenem decisions i amb el nostre saber fer podem aconsellar els polítics que ens administren i administren la cosa pública i la cosa urbana, és una veu que s'ha de fer sentir. Moltes vegades, i ell això ho pateix, i deixa-m'ho dir clarament, vull dir que pesa més un vot o dos que l'opinió tècnica d'un assessor. L'opinió tècnica. Aleshores, el llibre ens ha fet un regal a tots nosaltres, que així ens vam acabar l'altre dia i així ens acabarem aquí també, que és que quan ens plantegem el paisatge urbà, si ens anem al segle XVI, fa 450 anys, moltes generacions, veiem un paisatge rural de casetes, com hem pogut veure fins fa molt poc, abans de l'explosió, abans de tot el follon immobiliari, a molts poblets de Catalunya. Granges, un corral, una caseta baixa i l'ermita de Betlem. 200 anys més tard ens trobem amb un paisatge educatiu,
aquesta ciutat, aquest burg naixent, ha donat pas a col·legis. I no tenim a la dreta del tot els estudis generals, convertits ja en caserna des de 1714. Això té una mesura, també. Efectivament, no hi ha ascensors. Els ascensors revolucionen moltes coses. 130 anys després ens trobem amb un altre paisatge fruit d'una altra activitat econòmica emergent, que és l'habitatge. Els serveis educatius se n'han anat fora i, curiosament, com deia el Xavier ara, queden dues institucions que el seu compte de resultats no mira estrictament els diners. Miren cap a altres llocs, miren cap al coneixement. Uns el coneixement físic i els altres el metafísic. Són l'Església i la Reial Acadèmia. I el més és el mercat d'aquell moment. Però és que avui, 120 anys, 130 anys després, ens trobem aquest panorama apocalíptic des del punt de vista estètic, d'escala i tot plegat. I sort, com hem dit, que Tabacs de Filipines, l'edifici veïn Betlem, doncs s'ha conservat, tot i que és un hotel, però no hi ha crescut, ja ho han intentat, s'ha fet retrenquejar i vist des de lluny seria així. Com serà el futur? No ho sabem, però sí sabem una cosa, que aquest decorat de cartró-pedra, que són els hotels, desapareixeran quan canvi l'activitat econòmica. Això ara està en expansió cada vegada més, però això està cridat a desaparèixer algun any. I aleshores, els que tenim opinió i podem aconsellar, és el moment de dir, senyors, en aquests moments l'ordenança, el proper pla general, les modificacions, tinguin en compte aquesta escala, aquest valor, de tal manera, tot això ho tenim dibuixat al llibre, però el que ve ara no, no això només es fa així en la intimitat, que els hotels, això, és, això són 30 quilos de goma d'os, controlada, primer m'ha avisat, de tal manera que això desapareixerà. I què pot aparèixer aquí? Doncs, en l'opinió nostra, de nosaltres cinc, doncs, el paisatge que més ens sedueix és el de l'equilibri, el de l'ordre, el de la mesura, d'acord amb una traça urbana que no canviarà mai més, que és l'amplada de la Rambla. I, per tant, proposem que la pròpia Reial Acadèmia dongui, sigui el patró dels nous edificis. I quins edificis? Doncs, com deia el Xavier, vam convenir que podrien ser els edificis del coneixement, no? I que aquí pogués aparèixer un edifici amb l'estètica i els materials del segle XXII, perquè en tenim per molts anys, que això ho puguem veure, però que traduís i que fes palpable aquesta visió profètica, que el coneixement, companys, amics, no és per tenir-lo tancat a la biblioteca, en unes aules, i barallar-nos per qui sap més i qui deixa d'aquestes coses tan humanes i tan mesquines, sinó, com es deia el dia de la presentació del llibre, el coneixement pugui sortir d'on està tancat, es pugui socialitzar i a través del coneixement puguem fer créixer la nostra societat. Ens van dir que havíem fet política. Doncs bé, amb aquesta imatge ideal, Carles, Diana, aquí. Sí, és que tenim dos minuts, em sap molt de greu si... És que si no ens treuen. O sigui, moltes gràcies, exponent. I només us dic, el proper col·loqui, els propers col·loquis seran a València, les atmosferes tòxiques, que serà online i es podrà seguir el dia 26 de novembre, a Osona el 2 de desembre, dominació i llibertat espiritual, l'exercici psicològic com a instrument polític i social, a Vic es farà, i el 16 de desembre, aquí, natura i ciència al parc, continuïtats i discontinuïtats de les ciències naturals a la Ciutadella. Moltes gràcies a tothom per assistir i gràcies a vosaltres per haver-hi.